tothom, gràcies per ser aquí. Benvinguts a casa vostra, benvinguts al Festival Tàrraco Viva. Nosaltres som Genovesa Narratives Teatrals, una companyia d'aquí a Tarragona, i una vegada més, molt contents i molt feliços que ens facin confiança per presentar noves propostes, noves idees que es transformen i acaben en el moment més important, a sobre l'escenari i amb el públic, amb els amics, amb família, i amb coneguts, amb saludats i amb nous amics que un dia o altre serem, aquí al davant. Bé, us presentem aquesta proposta que es titula L'última història de la història de Juli Cèsar, on veureu una història plena d'intrigues, d'enveges i de venjances, i on descobrirem, o redescobrirem, perquè molts ja ens l'imaginem o ja el coneixem, un trist final, que va donar lloc a una sèrie d'esdeveniments que van transformar Roma. Hi ha qui diu que la història no existeix, que no és més que un fet i unes repeticions dels mateixos esdeveniments que fem les persones. Els anys van passant, però les passions i les nostres inquietuds són les mateixes. En aquest espectacle estarà comentat en directe per aquests tres amics. Cadascú es perd en la seva matèria. Aquí trobarem Alamín, un prestigiós escriptor de novel·la històrica. Trobem el Daniele, un bon amic, especialista en música antiga romana, que era un moment puntual el que ens comentarà, i a l'Ester, historiadora de l'art i col·laboradora del Festival Tàrraco Viva des de fa molts anys. Què més dir per acabar? Si quan finalitzem aplaudiu perquè us agrada la proposta, us demano senzillament que ho feu no només pensant en els actors i en les actrius, és a dir, amb la Cristina, amb l'Àlex, amb el Marcel, amb l'Oriol, sinó ho feu també pensant en els tècnics, amb el Xavi, amb l'Andreu, amb el personal de sala, que molt agraïts a la seva col·laboració, i a totes les persones que han participat en aquesta proposta però que no estaran aquí al davant. Penso en les persones que ens han pintat totes les siluetes, que les han dissenyat, que les han construït i que les han retallat. També pensant en els nombrosos col·laboradors, amics que han donat un cop de mà. Veig per aquí a la Marta, al Joan, estimadíssims amics de Sona Sàlata i de l'aula de teatre, que sempre ens brinden la seva hospitalitat i l'ajuda en tot. El Pep, que ens va fer els peus de la silueta, sí que per cert encara s'ha de facturar. Penso en la Carme, que ens va cosir unes bosses perquè els titelles no es fessin malbé, i a moltes altres persones, amics i família. Bé, dit això, senzillament desitjo que us agradi aquesta proposta i fins aviat. Hi havia una vegada un home ric, molt ric i poderós, molt poderós, que manava i manava, manava i manava, manava tant que deia tu aquí, tu allà. I tothom feia cas, molt de cas. Però de nit, l'home ric i poderós, quan arribava a palau, es treia el seu majestuós vestit i quedava despullat. Com tothom, despullat. I llavors, en la foscor de la nit, l'home ric i poderós tenia por dels seus amics. Molta por. I li costava dormir.
des de Ròmul i Rem, que foren abandonats per la seva mare, criats per una lloba i que van fundar Roma al peu dels set turons, no haureu vist mai una història més gran. Atenció, atenció! No marxeu! Tot seguit, per tots vosaltres, l'espectacle més formidable que mai haureu vist! Distingits espectadors, acosteu-vos sense por. Ei, sense por, sense por! Veniu! Perquè per unes poques monedes sabreu què va passar aquell idus de març on Roma va quedar coberta per un gran mantell de pena. Ai, quina pena! Ai, quina pena! Demano silenci. Ah, sí, sí, per l'amo. Perquè aviat descobrireu una història d'intriga, d'enveges, de venjances, i veureu un cruel assassinat. Ah! Que va vessar un riu de sang i va deixar una taca vermella a la cúria de Pompeu. Per més que plogui, la taca no marxa, eh? No marxa? No, no marxa, no. Ah, veurem si no marxa. A veure. No marxa, eh? A veure. No marxa? Potser? Si voleu saber tot això, pareu orelles de pam i que Mart, com en altres ocasions, ens sigui favorable. Tu, prepara les coses que anem a començar. Ah, sí. Dit això, us prego que tracteu amablement aquests pobres actors que en altres temps van omplir grans teatres i ara, empesos per la duresa del viatge, han après que la grandesa d'una ciutat com la vostra no es mesura per l'alçada de les seves muralles, sinó pel tracte amb què rep els forasters. Macos, eh? I maques. Per cert, porteu unes sandàlies molt estranyes, eh? Aquí a Tàrraco. Sí que són estranyes, sí. No n'havia vist mai unes d'iguals. I aquelles són blaves. Sí, sí. Qui és el comerciant que us ven aquesta mena de sabates? Amo, semblen calentes, eh? Sí, sí. Mira. Sí, tenen una bona sola, no? Sí, quan la demanaries tu per les teves? Amo, no ens queda ni una moneda. No? Làstima, eh? Perquè... Ens les regales. Sí, han de ser còmodes, eh? Molt. I aquests vestits que porteu, així vestiu a Tàrraco, ara? No, i quins pentinats! No? Però com aneu pentinats així, que no us sabeu pentinar? Mireu com ens pentinem a Roma. Així. Voleu que us pentini? Va, vine, que et pentino. No? Vinga, deixa-ho córrer. Són una colla de provincians. Ah! Provincians! Bé, un cop dit el que hem vingut a fer, us explicarem l'argument d'aquesta tragèdia. Però per què feu aquesta mirada de disgust? Potser perquè he dit que farem una tragèdia? Ah, doncs res, no cal patir. La transformarem. Som actors. Convertirem la tragèdia en una comèdia. O si no, millor encara, farem una barreja. Farem una tragicomèdia, però en una tragicomèdia, com serà el final? Serà un final trist de planyideres? O serà un final divertit i delirant? Sigui el que sigui, vosaltres, i només vosaltres, sereu jutges dels actes que veureu tot seguit. No us sorprengueu, eh? Si veieu nobles romans fent l'ofici de comediant, doncs un grup de senadors representarà la història. A què venen aquestes mirades de sorpresa? Com si fos tan estrany que als polítics els agradi fer teatre. Bé, demano doncs que pareu atenció mentre aquest us explica l'argument de la peça. L'obra és breu, eh? I entretinguda. Segur, segur que us agradarà. Ho faig ara. La història va passar a Roma ara fa molts i molts... No, molts i molts anys no. Fa pocs anys, sí. On un grup de senadors encapçalats per Cassi, Dècim i Brut van conspirar contra Juli Cèsar. Hi ha qui diu que ho van fer
per la llibertat. Hi ha qui diu que ho van fer perquè tot continués igual. Hi ha qui diu que ho van fer per venjança. El fet és que Juli César va morir. Ja us he explicat al final. Però amb ell no van morir les seves idees. En canvi, Cassi, Dècim i Brut també van morir. I amb ells van morir les seves esperances. I totes i tots vosaltres us preguntareu... Per què? Us ho pregunteu o no? Doncs vinga, va. Per què? Doncs perquè hi havia gent que tenia unes idees semblants a les de Juli César. És el cas de Marc Antoni, que el veureu d'aquí poc, guapíssim. Doncs Marc Antoni tenia unes idees semblants a les de Juli César i va fer que les idees de Cassi, Dècim i Brut no sobrevisquessin. Ah, a més hi havia Octavi. Octavi ja el veureu al final, però també tenia unes idees semblants a les de Juli César i a les de Marc Antoni. I clar, amb les idees que eren diferents de les idees de Cassi, Dècim i Brut, va fer que entre unes idees... Vinga, home, espavila! Sí. Que no veus que no s'entén res del que estàs dient? No, oi? Ah. Mireu que ho havia assajat, eh? S'apropen els soldats! Ai! Ah. Doncs ara pareu atenció, que paga la pena veure tota aquesta gent fent l'ofici de comediants. Caram, que venen les legions, que en piqui pugui! L'estat proporcionava l'uniforme, l'equip, les armes, tots els soldats, però era reduït de la paga. Els soldats havien de suportar una gran càrrega durant les marxes. Només la cota de malla pesava 10 quilograms. Anaven armats amb espases, llances i escuts de fusta i pell, arquejats per poder-se defensar. L'exèrcit va ser l'eina on Juli César va arribar al poder. Soldats, foteu el camp!
significa SPQR? És la sigla de Senatus Populusque Romanus i correspon a la frase llatina al senat i al poble romà. Fa referència al govern de l'antiga Roma. Això vol dir que l'exèrcit romà lluitava en nom del senat i del poble? Efectivament. No es podia anar a la guerra sense que el senat ho aprovés. Oh, caram, el senat i el poble! Però en època de Juli Cèsar això estava canviant. El poder ja no es trobava tant en el senat ni en el poble, sinó en l'exèrcit. Juli Cèsar deia: el poder només depèn de dues coses, les tropes i els diners. Ah, clar! Llavors, qui tingués molts diners podia controlar l'exèrcit. I qui controlés l'exèrcit podia controlar Roma. Però en història, Esther, no tot és tan senzill. Ah. No tot és tan senzill. Ah. Juli Cèsar va tornar vencedor de la Guerra de les Gàlies. Juli Cèsar va creuar el riu Rubicó i va amenaçar en tenir tot el poder. Juli Cèsar va guanyar la guerra civil. A molts dels que vam anar en contra seva ens va perdonar. Efectivament! Després de la guerra contra Pompeu, tothom pensava que Cèsar seria cruel amb els perdedors. I no va ser així. Però el Cèsar no era un sant. Va cometre grans atrocitats. Per exemple, a la Gàlia, els seus exèrcits van matar i esclavitzar a milions de persones, entre d'elles, molts infants. No el pretenc justificar, però és la realitat d'aquella època. La història no és una cosa amable. Juli Cèsar era despietat en un moment que tot ho era. Tot i això, com ha dit Brut, li agradava perdonar els seus enemics. Però ara, abans, presentem els tres personatges que tenim aquí al davant. Ah, clar. Gaius Cassius Longinus, conegut com Cassi. Durant la Guerra Civil, era partidari de Pompeu i va acabar acceptant a Juli Cèsar, però finalment van en contra d'ell. Decimus Junius Brutus Albinus, conegut com Dècim. General romà de família noble. Va combatre a la Gàlia al costat del Cèsar. Eren molt bons amics, però el va trair. Marcus Junius Brutus, conegut com Brut. El més noble, carismàtic i famós dels conspiradors. Pensava que matant a Juli Cèsar tornaria a la república, però no va ser així. No. Amin, per què el volien matar? El senat estava controlat per unes poques famílies tradicionals acostumades a manar. I Juli Cèsar pretenia acabar amb tots aquests privilegis. Però era el senat qui la falegava i li otorgava càrrecs i més càrrecs, honors i més honors? Pensaven que sí el domesticarien, però Cèsar els va enganyar. Ell era un home d'acció. La política romana li semblava avorrida. A Cèsar, el senat no li importava. I finalment li van donar el premi més gran. El van nomenar dictador perpetu. I li van oferir la corona, però la va refusar. I això va provocar el pitjor problema al que un polític s'ha d'enfrontar: l'enveja. L'enveja. El gran perill dels governants. L'enveja agita conspiracions i provoca malfiances. Estava a punt de néixer el complot que el va fer caure. Tant talent, tanta sort, tant de poder en un sol home. Potser l'enveja no va ser suficient per provocar la conxorxa, però segur que va donar força a aquests tres homes. Veiem-ho. Juli Cèsar s'està convertint en gegant. En gegant? En gegant! En gegant!
en gegant, i nosaltres sota els seus peus. Diuen que mana per gràcia divina, però no és mèrit dels déus, sinó dels homes, d'on sembla que ens agradi viure com esclaus. Vivim uns temps vergonyosos. Els nostres pares haurien preferit ser governats per un bàrbar abans que per un rei. Has dit rei? Sí, he dit rei. Rei, oh rei, quina paraula més dolça. Però per tastar la mel, abans cal acabar amb les abelles. S'acosta algú? Oh, marxem! Espera! Sembla que és un dels nostres. Ah, oh, sí? Qui és? Dècim, ets aquí? No crideu tant! No és prudent ser pels carrers en una nit tan fosca. Et vull parlar d'algú tan fosc com aquesta nit. És Juli César, aquest nom? No cridis tant! No és prudent anomenar-lo pels carrers en una nit tan fosca. Es diu que aviat serà rei, però en realitat és un llop. César és un llop perquè els romans ens comportem com a bens. César ha de morir. Quan i on? Aviat, el proper Idus de març. Tu. Tu. Jo? L'aniràs a buscar i el duràs al senat. L'afalagaràs pel camí amb paraules boniques com si fossis un actor. I un cop al senat, li clavarem el punyal. Hem d'actuar amb valor, però sense odi. El poble ens ha de veure com a metges i no com a assassins. Doncs que així sigui. Que així sigui. Que així sigui. I ara marxem. Marxem. Doncs marxem. Cap aquí. Anem cap aquí. Ui. No. Cap aquí no. Millor anem cap allà. Anem cap allà, sí. Cap allà. Anem cap allà, millor. Cap allà? No. Cap aquí. Sí, cap aquí. Anem cap aquí. Anem cap aquí. Cap aquí? No. Millor anem cap allà. Sí, cap allà. Anem cap allà. Cap allà, cap allà. Ui! S'acosta algú? Sembla que és Marc Antoni. Si em descobreix, sóc pell. Qui va? Atura't! On vas pels carrers en una nit tan fosca? Torno a casa després d'un passeig. Ets foraster? Sóc d'aquí i sóc d'allà. Tinc casa a Roma, però vaig on em dóna la gana. A veure, ets lliure o ets esclau? Cap home no em mana. Però sóc temorós dels déus i de la meva esposa. Ah, deixa't de bajanades, mostreu-me el rostre. Ui, no et vulguis mal. Que estàs malalt? Sí, tinc un mal perillós. I diuen que s'encomana. Ui, i quin nom té aquesta malaltia? Els romans l'han oblidat. Només sé que es contagia entre els homes nobles i lliures. Oh! I quins símptomes té? Te'ls descriuré. Les orelles supuren quan senten parlar els pedants. Ui! Els ulls s'irriten quan veuen els vanitosos. Ai! La boca escup, xep, xep, quan parla amb els fanfarrons. Apa! Apa! Ai! I això fa mal? És un dolor insuportable. Oh, doncs allunya't, xacrós! Marxa d'aquí! Oh! Hauré d'anar al metge. No fos cas que em contagi aquest mal tan estrany. Ah, el metge. Sí. Oh. Esther? I l'hora. Esther? On t'has posat, Esther? No veig ningú. Esther! Daniel! On s'ha ficat? Daniel?
No, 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 aquí al darrere no hi és. Daniele. Daniele. Va, que farem tard. Ai, ai. Daniele. Ai. Esther. Esther. No, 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 no. No, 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 no. Daniele. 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 Esther. Bambina! Daniele! Quanto tempo sin verte! Molto tempo! Scusa, Esther. Sì? Es ahora il momento della festa? Eh? Com? Es esto. Sì, es ahora il momento della festa. Quina festa, Daniele? La festa, la festa. Con musica, attore, poesia, menjare. S'està a punt de cometre un magnicidi i tu vols ser una festa? In l'antica Roma sempre, sempre, sempre es momento para la festa, ah? Encara que sigui una piccola, una petita festa. Attenzione! Musica! Ah? La festa! La musica! Romana. La musica antiga romana è una cosa molt bella, bellissima. Avui en dia és fàcil escoltare musica. Només apretant un botone sona la musica, mireu. Botone! Només baixant el botone para la musica. Botone, musica, botone, musica, botone, musica. Però en l'antichità per escoltare musica feia falta gent que toqués instrumenti de música, in vivo. La música estaba molto presente nel mundo romano. Es podía escoltare música en tutti tipo de cerimonia pubblico, como ahora en questo teatro. Pero la música era sobretutto una manera de parlare amb els déus. Había molts tipus d'instruments musicales. Per exemple, di vento. Cristina, l'aplauso para Cristina. Per esempio, strumento di percussione, Gaetano. També havia strumenti di corda, Roberto. E ovviamente també cantava. Molto bene, Esther. Grazie. Grazie. Un applauso per Esther, per favore. Grazie, grazie. Però in una festa romana non solo c'era musica, anche trovavamo poesia, magia, mimo, malabarista, teatro, attori. Attori? Attori? Actori! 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 On són els actori? Dove actori! Stai? Actori! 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 Escena, sisplau! Actori! Actori! Escena per a la festa! Actori? Sisplau! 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 Reconduïm el tema. Sí. Per on anàvem? Conspiraven contra César. Això, la conspiració. La conspiració! Brut, que si dècim ja sabien on, quan i com matar Juli César. Però els hi faltaven convèncer a més senadors. S'havien de moure ràpid i amb precaució. Doncs a Roma els secrets no duraven massa. Tinc un dubte. Entenc que Cassi Brut anessin en contra de Juli César. Doncs abans hi havien sigut enemics. Però i dècim? Sempre li havia estat fidel? Per què va canviar de bàndol? Per defensar la república? No, a Dècim no li importava massa la república. Era un home dur. Actuava
per honor i per interès propi. I com ell, n'hi havia més. César va perdre la confiança de molts amics al trencar la norma no escrita que diu que la lleialtat ha de ser recompensada. Ah, potser per això alguns van pensar que els hi aniria millor sense ell. A Roma no es lluitaven pels ideals, sinó que es lluitava per obtenir més diners, més honor i més poder. Exacte! Molts conspiradors estaven espantats en veure com tot el poder acabava en mans d'un sol home. Que surtin els narradors! Narradors! En aquella nit tan fosca, tot eren ombres. No hi havia cap soroll. Ui, algú ha posat al mig. I el cel amenaçava una terrible tempesta. Temps enrere, Juli César havia dut grans conquestes a Roma. Era el mortal més aclamat, el mortal més aplaudit, el mortal més famós. Però tothom sap que per vèncer un lleó cal una llança. Però per vèncer un home només cal afalagar-lo. Oh, César, quin vestit més elegant! Oh, César, quin acudit més divertit! Oh, César, quin pentinat més sutil! D'entre els centenars d'adoladors que envoltaven César, hi havia una veu que deia... Recorda que ets un home! Recorda que ets un home! Però César no va escoltar. En aquella nit tan fosca, tot eren ombres. No hi havia cap soroll. Que soroll, eh? I el cel amenaçava tempesta. I aviat, en lloc d'aigua, plourà sang. Calpurnia, la dona de Juli César, va somiar. Qui vulgui conèixer els malsons que va tenir Calpurnia, que pari atenció i no mogui el cul de la cadira! A veure, m'heu d'ajudar. En aquesta vila, on és Llevant? Per on despunta el dia? Per allí? No? Per allí? Per allí? Mare meva, quin cacau! Mireu, triu aquí, per exemple. Doncs per aquí! Per on assenyalo amb el dit? Ah, perdoneu. Per allà! Per on assenyalo amb el dit? Serà possible? Per algun lloc d'aquest arc celeste? Va sortir el sol. Juli César fa bastanta estona que està despert. Guaiteu-lo. Somni molt estrany. No he pogut dormir en tota la nit. Fins a tres cops Calpurnia m'ha despertat cridant. Auxili! Maten el César! Oh, quins somnis més estranys! Esclau, apropa't! Senyor? Digues als sacerdots que ofereixin un sacrifici. Després em fas saber quins són els presagis. Ara mateix! Calpurnia, on t'has posat? Estimat? Oh, esposa meva! Estimat! Esposa meva! Què pretens?
tens? Penses sortir? És imprudent. Juli César és famós per la seva imprudència. Aquell malson m'espanta. Si el César tingués por, sí que hauries d'estar espantada. He de sortir. Esclau! On t'has posat, esclau? Aquí, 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 senyor. Amo. Què diuen els àugurs? Oh, no volen que sortiu de casa. Han obert les entranyes d'un animal i no li han trobat el cor. Oh, això vol dir que m'arrencaran el cor com una bèstia. No, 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 jo crec que vol dir que el cor com que caminarà sense bosc, això com... No, no, calla. Ah, sí, ho sento, amo. Potser vol dir que si el César no surt de casa, serà un home sense coratge. Solucionat. Calpurnia... Estimat. El César sortirà. No, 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 no marxis. Digues que estàs malalt. O millor encara, digues que sóc jo la qui et fa quedar a casa. Sí, li direm a un senador que parli per tu. Senador, on hi ha un senador? Aquí, aquí, aquí hi ha un senador. Dècim, ja ets aquí? César, parla, parla. Sí, a veure, d'això. Volia dir que el César avui no anirà al Senat. Com? Oh, tothom preguntarà el motiu. El motiu és la meva voluntat. No hi aniré, i prou. Però, per satisfer la teva curiositat, t'ho diré. Calpurnia vol que em quedi. Sí, sí, estimat, queda't, queda't. Avui he somiat que el César queia mort als meus braços. És l'avís d'un mal presagi. No, noi, no. Esteu interpretant malament aquest somni. Això és un bon auguri. Us l'explicaré. Significa que... Sí, que el César sustenta, aguanta ell sol a tota Roma, això. I que Calpurnia aguanta el César. Sí. Dit d'aquesta manera, sona ben diferent. César, no hi falteu avui al Senat. Hi passaran grans coses. Podria pensar la gent que el César té por? Juli César no té por. Doncs així no cal patir. Vist d'aquesta manera, que absurds semblen ara els meus neguits. Esclau, porta'm la toga, que me'n vaig. César, dus la toga posada. Tens raó. Sort de tu, Dècim. Sort de tu, estimat amic. Anem al Senat. César, vigila, vés en compte. No hi confiïs. Hi ha gent que no t'estima. Hi ha gent que vas ofendre. Hi ha gent que només viu per una cosa. Matar i anar en contra de Juli César. César no es deixava impressionar pels mals presagis. César seguia les seves pròpies normes. A més, li agradava el risc. Estem atents, estem atents. Arriben al Senat. A diferència del que fem avui en dia, el Senat romà no es reunia sempre a un mateix lloc. En aquesta ocasió es van reunir a la Cúria, situada a les instal·lacions del Teatre Romà. Matar el César al Senat era molt simbòlic. Pretenia justificar el magnicidi. La data també era simbòlica, l'Idus de març. És a dir, el 15 de març, un dia festiu a l'antiga Roma dedicat a Mart, el déu de la guerra. Acostumem a pensar que el Juli César va ser assassinat en un lloc molt ampli, però la Cúria del Teatre Romà de Pompeu no era un lloc massa gran. El Senat estava ben organitzat. Es votava per divisions, creuant un passadís central per tal d'arribar fins a aquell senador que havia presentat la moció.
tot indica que el 15 de març de l'any 44 abans de Crist hi havia poc més de 200 senadors i uns 20 volien matar Juli César. Tothom estava al seu lloc. Atenció! Entra Juli César! Quan el César va entrar, es va fer silenci. El dictador estava magnífic amb aquella toga dels generals triomfants de color porpra i brodada en or. Un privilegi que precisament li va donar al Senat. Els conspiradors anaven armats amb punyals que estaven amagats. Estaven ben preparats. Estem a punt de reviure un dels grans moments de la història. Cigrons en remull, peix assecat, llànties, oli per les llànties, verduretes fresques, pomes, faves, remolatge... Me les treuen de les mans, eh? No em voleu? Sandàlies de cuir, unes sandàlies de cuir. Ep! Mel de les millors abelles. Alls d'Ilerda. Mira, allà volen uns alls. Ara te'ls baixo. Què més? Oh! Tu! Tu fas cara de pillo. Vols un ganivet de punta fina? Ei, d'on ha sortit aquest ganàpia? Tu! No ho sé, no el conec. Preguntem-li. Ei, tu! Tu! Què? Què hi fas aquí? Què fas? Doncs sóc un venedor ambulant. I m'han dit que aquí em passaria una de grossa i que hi hauria molta gent. Ep! No s'equivocaven gens. Mira quina gentada. Però... Allà ja m'han comprat uns alls. Al Senat romà no hi pot entrar qualsevol. No, com clar que no. Espera't a fora. Ah. Aviat hi haurà en Renou pels carrers. En Renou? Hi haurà gent? Val, d'acord, gràcies. Apa, adéu. Ara et porto els alls. Per on anàvem? Els conspiradors estaven armats i preparats. Proseguim! Paraules d'un personatge històric sempre desperta en interès. En aquest cas, se n'ha parlat molt, però el més possible és que César no digués res quan el van matar. Les principals fonts històriques afirmen que va fer un gest final. Es va cobrir el rostre. El gran César, el gran conqueridor del món que havia lluitat en llocs tan llunyans, doncs ves per on. Va morir a prop del lloc on va néixer. I, Amin, i després què va passar? Els senadors van abandonar la sala. La notícia es va escampar de seguida per tota Roma. S'havia encès un foc molt difícil d'apagar. El poble romà podia perdonar o condemnar aquell acte. Com saber la seva opinió? Doncs a l'antiguitat no hi havia xarxes socials, ni mitjans de comunicació, ni whatsapps, i per saber en què pensava el poble, calia veure la reacció en els discursos públics, com per exemple els insults, els aplaudiments o les rebel·lions expressarien l'opinió popular. Romans, demano que no jutgeu aquest acte sense escoltar-me abans. És brut, oi que és brut? Que parli, no? Diguem-li. Parla, brut! Parla! Lamento aquest trist final, però César era un perill. Perill? Si em pregunteu per què he anat en contra seva, aquesta és la meva resposta. Jo estimava César
però estimava més Roma. César era ambiciós, per això l'hem mort. Poble de Roma, ara us faré tres preguntes. Que ens les faci, no? T'escoltem! T'escoltem, Brut! T'escoltem! Qui de vosaltres volia ser un esclau? Un esclau? No, jo no vull ser un esclau. Algú vol ser un esclau? No, no. Ningú, doncs. Ningú! Ningú! Ah, ningú! Qui de vosaltres volia ser un bàrbar? Un bàrbar? No, home, no, això és encara pitjor. Aquí hi ha algun bàrbar? Tu ets una mica bàrbar, crec, no? I tu? No, segur? Allà en veig un, eh? Doncs vinga, ningú! Ningú, Brut! Ningú vol ser un bàrbar! Qui de vosaltres no estima Roma? Ep! Tots estimem Roma, no? Hi ha un munt de legionaris per aquí. Tots estimem Roma, Brut! Faltaria més! Ningú! Ningú no estima Roma! Doncs així, aquesta mort no ha ofès ningú. Ai, doncs no cal que se'n parli més. Doncs té raó, no? Mira, que no m'havia vist així jo, eh? Vosaltres tampoc, oi que no? Gràcies, Brut, que ens has salvat! Gràcies! Visca, Brut! En farem el nostre cap! No, no, no! Fem-lo Déu! El fem Déu! Què? Sí! Brut, seràs el nostre Déu! Brut, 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 Brut! Però... a mi? I els amics d'en César? Exacte! César tenia encara molts partidaris que li van estar fidels. Abans hem vist, per exemple, a Marc Antoni, un dels seus millors generals. Va ser ell, precisament, qui va parlar al funeral. Sí, i va fer un discurs encara molt més emotiu que va arribar al cor del poble, sobretot dels veterans que van lluitar al costat de Juli César i que havien arribat a la ciutat. Marc Antoni? Marc... oh, aquí. Compatriotes! És Marc Antoni, no? Deixeu-me parlar a mi també. No jutgeu aquest assassinat sense escoltar-me abans. Que parli! Que parli, Marc Antoni! Però pobre de tu que diguis mal de Brut! César era un tirà! I sort n'hem tingut, que si no... Però vols deixar que parli el Marc Antoni, que ha vingut aquí? Parla! Brut ha dit que César era dolent, que César tenia ambició. Si això és cert, va ser una falta greu. L'ha pagat greument. Però, mireu, l'ambició del César va dur a Roma grans tresors. L'ambició del César va dur a Roma milers de captius. Va allunyar la frontera. És això un home ambiciós? Marc Antoni té raó, no? César no era un home ambiciós. També heu de saber que el César era molt bona persona. Plorava com ploraven els pobres com vosaltres. César era bona persona. No m'ho puc creure. També heu de saber que el César va dir que no a la corona fins a tres vegades. Tres vegades? Va dir que no a la corona? Però que no us n'adoneu? Perquè Antoni té tota la raó i Brut ens ha enganyat. Brut és un canalla. Vinga, som-hi, a matar-lo! Brut, assassí! Ja veuràs ara si t'enxampem! Vine cap aquí, Brut! Els conspiradors van pensar que matant a Juli César mataven un rei. Però es van equivocar. El rei no era el César, sinó el seu llegat. Es van crear dos bàndols, el dels conspiradors i el dels fidels a César, que aquí hi havia Marc Antoni i Octavi. Octavi, un jove audaç on el César el va fer el principal hereu. Durant els tres anys que van seguir, els exèrcits van tornar a lluitar. Els soldats van tornar a morir. L'aristocràcia anava a la seva. Mirava de salvar la pell, tot esperant temps millors.
Els oradors cridaven, el senat debatia, el poble intentava sobreviure. Però Roma, Roma sense el Cèsar, seguia sent Roma entorn al Cèsar. Tot el que havia estat seu era motiu de baralla. Les seves riqueses, els seus consellers, la seva plebs, els seus soldats, fins i tot les seves amants. Dècim. Dècim va ser capturat i executat. Cassi i Brut. Cassi i Brut van perdre la batalla de Filipos i es van treure la vida. Marc Antoni i Octavi no van trigar gaire en enfrontar-se. Finalment Octavi va sortir-ne vencedor i es va convertir en el nou Cèsar i l'amo absolut de l'Imperi Romà. Però això és l'inici de la història d'una altra història. L'inici de la història d'una altra història. Amin, per què serveix la història? La història ens permet entendre el present i encara el futur. La història. La història provoca preguntes. Preguntes! Ens fa pensar i girar la vista enrere per seguir endavant. El que més m'emociona és quan escolto algú que s'apassiona per la història. Quan milers de persones se senten commogudes per la cultura. És un complex vitamínic. És un impuls vital. Si alguna cosa hem vist aquests darrers temps tan estranys és que sense creativitat no podem seguir endavant. I jo em pregunto, d'on sorgeix la creativitat? D'on ve? Doncs d'aquí, de la curiositat, del pensament, de la cultura, de les preguntes. Les preguntes, sempre les preguntes, com la que ens desperta la història. Romans, no els oblideu. Aquestes morts decoren les nostres vides amb una llegenda real. Els seus noms i els seus actes quedaran entrellaçats amb la història per sempre. I recordeu que la grandesa dels homes no ve donada per la força dels seus braços, sinó pel traç de la seva memòria. Juli Cèsar va ser gran, molt gran. Doncs una cosa és segura, seguirem parlant d'ell per sempre. Cassi, Dècim i Brut també van ser grans, molt grans, ja que mentre duri el seu record, cap dictador tornarà a dormir tranquil.